Ei, què passa? Ara sí que sí, ja està, s'ha acabat l'estiu, així que tornem, com sempre, amb la nostra secció de cinema i tecnologia aquí, a Metadata. Ara falta que me'n recordi de fer això, saps? Però me'n recordi o no, sé perfectament del que vull parlar-vos avui, perquè s'han estrenat un parell de pel·lícules que us haig de posar al dia sobre intel·ligències artificials, a més, amb temàtiques molt diferents, que encara ara podeu trobar al cinema, i a més, una d'elles acabarà ben aviat a una de les plataformes més populars, i jo crec que igual que a mi us poden cridar l'atenció. Vinga, va, anem per feina. De la primera que us vull parlar es diu Diabòlica, en el seu nom original és Afraid, que si us fixeu, Diabòlica, la IA estan marcades de IA, intel·ligència artificial, i Afraid, sent el seu nom original en anglès, és AI, que és Artificial Intelligence. Són tan originals. Però no us quedeu amb això, perquè el que importa és que la pel·lícula sí que em sembla destacable. És una pel·lícula de terror estadounidenca que es va estrenar a finals d'aquest agost mateix. De fet, si us crida l'atenció, encara podeu fer una ullada a la cartellera i trobareu algun cine on encara la projecten. La sinopsi així ràpida és, bàsicament, que una família seleccionada per fer una prova amb una d'aquestes tecnologies del control de la llar, una assistenta anomenada Aya, que el que fa és anar aprenent les necessitats de la família per poder-s'hi anticipar. I sí, jo també el primer que vaig fer va ser pensar en l'episodi dels Simpsons. És que realment, sí, està tot inventat, però inventat pels Simpsons. Doncs això, s'instal·len aquest programa intel·ligent i se n'adonen que a mesura que els va coneixent es va fent amb el control de la casa i de la pròpia família, desenvolupant una sobreprotecció sobre aquesta família i més en concret sobre els més petits de la casa. I evidentment acaba anant més enllà de les funcions que se li pressuposaven. No us sona això d'una pel·lícula de la que ja vam parlar aquí a Metadata? Un aparell dotat d'intel·ligència artificial que se li acaba anant la olla, sobrepassant-se amb la feina que se li havia encomanat i a més sobreprotegint en concret els nens. Efectivament! Si estàs pensant en Megan, l'has encertat. Aprofito per recordar-te que pots recuperar el vídeo on en parlàvem aquí al canal mateix. De fet, darrere d'aquestes dues pel·lícules hi ha la mateixa productora, Blumhouse, que des de la seva fundació l'any 2000 s'ha convertit en una de les grans productores de cinema de terror mainstream. Per exemple, estan darrere de títols tan populars com Get Out o Us de Jordan Peele, o pel·lícules com La Purga, Insidious, Múltiple, o Paranormal Activity també, i un llarg etc. Una bona referència, per així acabar de llaminar-vos si esteu dubtant de veure-la o no, és que el seu director, en Chris Weitz, que també és guionista, ha estat darrere de produccions com The Creator, pel·lícula amb una càrrega tecnològica molt gran i que també n'hem parlat aquí en el canal, i que per cert teniu disponible a Disney+. I perquè us feu una idea, també ha treballat de guionista en pel·lícules com La Guerra de les Galàxies, Rogue One, que també trobareu a Disney+. I això ja, cafè pels més cafeters. Si per vosaltres l'actor John Chu és i sempre serà el noi d'American Pie que us va ensenyar l'expressió MQMF, MQMF, una madre que me... que sapigueu que Chris Weitz va ser guionista de la mitiquíssima American Pie on es van conèixer l'actor i el director. Doncs això, si us ha cridat l'atenció, que sapigueu que encara la podeu trobar a cinemes. I l'altra pel·lícula de la que us vull parlar està calenteta, acabada de sortir del forn. Va arribar als cinemes la setmana passada. És una pel·lícula espanyola i es tracta de Justícia Artificial. Evidentment, el IA de Justícia està marcat, perquè són tots molt originals. Però tornem-hi, realment té una premissa molt interessant. I és que el que ens posa sobre la taula aquest thriller judicial és el plantejament per part del govern d'un referèndum, i aquí és on te n'adones que és ficció, perquè això de fer referèndums, doncs això, plantegen de fer un referèndum per mirar d'aprovar una intel·ligència artificial per fer-la funcionar a l'administració pública judicial, per mirar d'automatitzar i despolititzar aquesta, cosa que a més portaria a eliminar tots els jutges i jutgesses. Jutges i jutgesses, m'ha costat, Així a priori sembla idíl·lic, no? De ben segur que com a mínim aquí a Catalunya les coses haguessin estat bastant diferents. Però, wait, una reconeguda jutgessa, interpretada per Verónica Echegui, és seleccionada per treballar en el desenvolupament d'aquest projecte. Tot fa un tomb quan la creadora d'aquesta intel·ligència artificial per a aquest projecte desapareix, i això fa que a la protagonista li saltin totes les alarmes. Ben aviat se n'adonarà que està davant d'una conspiració per fer-se amb el control del sistema judicial de tot el país. Com us he dit ara mateix, la podeu trobar al cinema, s'acaba d'estrenar fa, una setmana, però acabarà arribant a Amazon Prime Video, que pressuposo jo que serà, doncs, abans d'acabar l'any seguríssim. Què us sembla? Fan com bona fila, no? Jo he seleccionat aquest parell perquè m'han semblat com les pel·lícules que toquen aquest tema que s'han estrenat aquests últims mesos més interessants. A més, amb temàtiques molt diferents, una de terror, l'altra, doncs això, un thriller judicial. Ens encantaria saber què en penses, si t'ha vingut de gust veure-les o si has vist alguna que sigui similar i ens la vols recomanar, ja saps, aquí sota estan els comentaris. I com sempre us dic, si has arribat fins aquí, doncs el vídeo t'ha agradat i t'ha entretingut el suficient com per deixar-te un bon like, que és completament gratuït, i ja, si vols estar sempre atent o atenta cada vegada que pugem un vídeo d'aquest estil, subscriu-te al canal, que també és gratis, per cert. Apa, ens veiem a la propera. Ciao!